De camí cap a l'Hospitalet de Llobregat, baixant Numància, repassant els discursos que farem avui, espero que breument. Us passo al Santi perquè veieu com s'ho està preparant. Fes veure que mires els papers. Sí. Bueno, jo porto 30 folis, és un discurs rigorós. Què més voleu que us expliqui? Ah, ja està, talleu. Avui tots ens sentim, diguem, orgullosos d'aquest diari, però avui també els que pensem en català podrem tenir l'oportunitat, uns d'escriure i tots vostès, fins i tot, de llegir en català. Celebro que finalment La Vanguardia s'hagi decidit a treure l'edició en català, una edició llargament esperada. Hi ha hagut algunes veus que en saber-ho han exclamat, ja era hora. Però a aquesta gent doncs, se li hauria de recordar que les grans decisions es prenen el seu temps. No? I ara anem amb un pas més, que és que la gent, la majoria dels periodistes i col·laboradors, haguem de presentar dos articles escrits en dues llengües diferents, vull dir que això té una gran complexitat i per tant no és seguir en la mateixa línia del que han fet els altres, sinó aportar aquesta nova idea. Ara, a partir del mes de maig, La Vanguardia enceta una nova etapa a la qual des del Mundo Deportivo desitgem els millors èxits. Per la nostra part, seguirem gaudint de la qualitat de les seves pàgines d'esports, sempre a l'alçada del diari d'informació general número 1 a Catalunya. L'Hospitalet és una ciutat rica culturalment, ha estat sempre i és una ciutat d'acollida, i per això precisament ens agrada que els mitjans de comunicació reflecteixin també aquesta diversitat, aquesta multiculturalitat i que ens ofereixin la possibilitat de triar la llengua en què volem rebre la nostra informació. És un bon moment per fer-ho i és un fet molt important per La Vanguardia i per tot el país. Per mi és una bona notícia, la veritat.